El pla director per a l'Hospital de Viladecans manté la cartera de serveis actual i el mateix nivell de complexitat. Així ho ha defensat la tècnica del Servei Català de la Salut, Marisa Fernández, en una reunió amb l'alcalde, regidors i representants de les associacions de veïns de la ciutat. Segons les dades presentades, el futur hospital tindrà almenys 35 llits més, 7 quiròfans en lloc dels 5 actuals, 17 consultes externes més, 6 nous gabinets d'exploració, 14 nous espais d'urgències i almenys 11 places més d'hospital de dia. Això garanteix l'atenció al 80% de la demanda sanitària de la zona. Els veïns però recelen del pla director, desconfien que aquesta planificació pugui atendre les necessitats de les 183.000 persones que viuen a Viladecans, Gavà, Castelldefels, Vegas i Sant Climent i prenen com a referència l'hospital que es va planificar el 2008. El plan director per a nosaltres és insuficient, des del plan de l'hospital que se preveia en el 2008 al plan director este va de la noche al dia, 100 cames menys, eh, nos quitan serveis, nos quitan la UCI, nos quitan 18 camas etc etc. Segons el CatSalut, la nova planificació s'ha adaptat al creixement més lent de la població i a les millores sanitàries que redueixen les necessitats d'ingrés. L'existència o no d'una unitat de cures intensives és un dels aspectes que més amoïna els veïns. El director de l'hospital ha garantit que entre els 38 espais d'urgències hi haurà boxes per a pacients crítics. Crec que els espais que s'han de definir van més en aquest sentit i per tant un espai més d'atenció a pacients semicrítics que no a una UCI. El nombre de llits d'UCI que necessitaria un hospital com aquest és tan petit que no, que no donaria resposta o una bona resposta tècnica a les necessitats. Un altre element que preocupa els veïns i l'Ajuntament és el calendari. El compromís de la Generalitat és que aquest any estigui acabat el pla funcional elaborat per professionals de l'hospital i que determinarà com distribuir tots aquests serveis. El 2015 s'haurà de fer el projecte de remodelació i construcció de l'hospital i el 2016 començaria l'obra. Ens preocupa molt ja que es compleixin els plaços per tal que el 2016 comenci les obres d'aquest hospital tal com es va comprometre el conseller i això significa fer unes coses ja que, que estarem a sobre perquè es compleixin. L'alcalde ha valorat positivament que l'Hospital de Bellvitge sigui el de referència de la zona. També ha demanat que el projecte arquitectònic reculli la possibilitat d'ampliar l'Hospital de Viladecans si en el futur creix la demanda, ja que el terreny on s'ubicarà és prou gran per fer-ho.